Bueno, hola, hola. Pero qué bellezones. ¿Qué tal? ¿Cómo te llamas? Aranxa. ¿Y tu cariño? Joaquim. Ah, Joaquim, ha vingut a la Clau, no? Sí. Sabeu que és la millor lloc, la millor oferta que tenim en pisos de Sitges d'alt standing. Per això estem aquí. Què esteu buscant? Què esteu buscant? Com esteu? Un àtic? Un estudi? Un què? Un àtic, un àtic. Clar, perquè és que una... He viscut amb àtic i tinc ganes de canviar d'on estic i busco un àtic fantàstic i bé de preu, que ja és difícil, però aquí el trobo segur. Clar, Finques La Clau, el millor lloc, real estate, eh? Aquí són molt amables, són molt macos, Sí, eh? la veritat és que ens ha anat superbé, Gràcies, gràcies. Així és que ja sabeu, Finques La Clau, estem aquí al Gai Price Sitges, amb un Sitges, fent promoció. Ai, per cert, si et cai, tenemos un sorteo. Veniu aquí a les Finques La Clau de Sitges. Bye, bye. Nen, saps què? L'àtic s'està millor, perquè jo dic, prens el sol, ningú et veu, la veïna no et xafardeja. És que...